La primera moto, una Lambretta, la va comprar l'any 67. No va ser fins al 84 que en va comprar la segona. Aleshores va començar una col·lecció que no ha fet més que créixer amb els anys. Vaig repintar la primera moto que tenia, me la va veure un company de feina i em va dir: escolta, jo en tinc una a casa mig desmuntada. La vaig agafar i vaig començar a restaurar aquesta, que estava feta un Cristo. És l'any 1963 i com que és una 175, va ser la primera scooter que va portar fre de disc. Dels scooters va passar als models més emblemàtics de les grans marques de la indústria motociclista, com la Ossa Sport o la Volta com a tralla. Actualment té 13 motos antigues i explica només ampliarà la col·lecció si en surt alguna d'específica que realment vulgui. Una part important del procés és la restauració. Les desmunto peça a peça, les porto a un amic meu pintor, les pintem intentant seguir l'original. També és important el manteniment i, sobretot, fer-la rodar de tant en tant. Aquesta és la part que menys costa fer aquest hortenc que explica sempre ha treballat en el món de l'automoció i ha tingut passió per les motos des de petit. Veia una moto i ja me n'anava al darrere, mirar el compte quilòmetres. Mira, aquesta moto marca 120. Ostres, aquesta marca 160, aquesta 100.